regidoria de Polítiques de Gènere i la Comissió del 8 de març presenten una campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones, transgressora i provocadora que qüestiona la normalitat i posa en valor la pluralitat. L'Església de la Cienciologia ha comprat el castell de Sant Miquel de Gunteres a Viladecavalls per 900.000 euros. Responsables de l'organització volen convertir el castell en la seva seu principal a la comarca, a Catalunya i a Espanya. Seguidors de la Cienciologia han recollit fins a 300 donacions de famílies i empreses que els han permès comprar l'immoble del segle XVIII, amb més de 4.000 metres quadrats construïts i 11 hectàrees de terreny. El 40è Carnestoltes és mort i cremat. Comença el temps de la Quaresma. Els carboners, l'equip de rugbi, ha portat a les seves espatlles el taüt d'una de les cotons verbeneros del Raval de Montserrat fins a Vallparadís. Allà el bisbot ha llegit el seu testament ple de crítiques i referències a l'actualitat. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Coincidint amb l'entrada del mes de març, s'ha presentat la campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones. El lema d'enguany és Deconstruint mirades, feminismes en plural. L'Ajuntament de Terrassa l'ha qualificat de transgressora i provocadora. És normal que les dones guanyin un 19% menys que els homes per realitzar la mateixa feina o que s'ocupin de les tasques domèstiques i de cura de forma majoritària? La Regidoria de Polítiques de Gènere i la Comissió del 8 de març presenten una campanya per commemorar el Dia Internacional de les Dones a Terrassa que qualifiquen de transgressora i provocadora. Porta com a lema de construir mirades, feminismes en plural i té com a imatge una il·lustració d'una dona amb bigoti o un home guarnit amb flors. És l'obra de Sofia Ugarte, guanyadora del concurs anual. Segons la regidora, qui exerceix el poder invisibilitza tot allò que no considera normal. Aquesta campanya intenta que ens preguntem què és normal. I cada cosa que fem a la vida sabem i sabrem que hi ha altres formes de fer. Si no és normal, per què normalitzem la desigualtat? Polítiques de Gènere destaca dues activitats de la trentena llarga que s'han programat. L'acte central del 8 de març a les 6 de la tarda als Amics de les Arts, on persones expertes parlaran de la diversitat de feminismes, i una jornada de treball per a entitats prevista per l'1 d'abril al Casal Cívic de Can Aurell per debatre com incorporar la perspectiva de gènere a aquestes associacions. Entitats, sindicats i grups municipals organitzen visites, xerrades i conferències durant tot el mes de març. Aquestes activitats també serviran com a tret de sortida de la campanya de sensibilització Terrassa Feminista. Banderoles, opis i altres espais publicitaris poblaran la ciutat durant tot l'any per visibilitzar aquesta declaració i explicar el que això implica, lluitar per la plena igualtat, diuen. La comissió també s'ha referit a l'acudit publicat per Diari de Terrassa el passat 14 de febrer. Diuen que han fet arribar una carta a la direcció i que no ha estat publicada. Jo convido un altre cop en nom de la Comissió 8 de març a que s'ho repensin, es mirin la carta i la publiquin. És una manera de fer pedagogia i de posicionar-se en contra de qualsevol tipus de violència envers a les companyes que som nosaltres, les dones, dones i nenes. La programació del 8 de març comença dissabte amb la inauguració d'una exposició fotogràfica als Amics i continua diumenge amb una pedalada organitzada per Peter.cat. D'altra banda, la regidoria d'LGTBIQ de l'Ajuntament de Terrassa ha expressat el seu rebuig i condemna als missatges transfòbics i discriminatoris expressats per la plataforma Hazte Oír. L'organització ha fet arribar a la comunitat educativa local un document que ataca durament l'educació en el respecte a la diversitat sexual i de gènere. Davant d'això, la regidora responsable alerta que el text difós pretén crear una alarma injustificada, injuriant amb arguments ideològics i discriminatoris la comunitat LGTBIQ. Per aquest motiu ha fet arribar als centres un missatge que desmunta els arguments exposats per la plataforma. També s'ha facilitat un seguit de recursos educatius que poden ser útils per al treball a l'aula. Pàgina política també. L'equip de govern municipal de l'Ajuntament de Terrassa lamenta les insinuacions
del regidor Pep Forn sobre els Premis Arc. El regidor d'Esquerra Republicana Més considera normal el Premi Arc a la Festa Major de Terrassa perquè l'Ajuntament és un dels que més aporta a l'associació. L'equip de govern ha emès un comunicat per contestar-lo. El passat mes de novembre, els Premis Arc de la indústria musical catalana van guardonar la Festa Major de Terrassa per la millor programació de música d'una festa major a Catalunya. En el darrer ple municipal, el regidor d'Esquerra Més, Pep Forn, atribuïa aquest premi a la contribució econòmica que fa l'Ajuntament a l'Associació de Representants, Promotors i Mànagers de Catalunya. Els Premis Arc a la millor programació musical de la música en directe està otorgat per l'Associació de Representants i Promotors Musicals d'aquest país, que no hi són tots, només hi són aquells que hi estan associats, són els qui decideixen. El que ens porta els concerts, la Festa Major de Terrassa, forma part d'aquesta associació i és normal, molt normal, seria estrany que no passés que un dels ajuntaments que més diners s'hi deixa amb aquesta associació guanyi el premi de la millor programació. Vaja, és que m'estranya que no l'hagin guanyat abans. La resposta de l'equip de govern no es va fer esperar i en la mateixa sessió hi va intervenir el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado. És molt greu el que acaba de dir, no s'ha donat compte, No s'ha donat compte del que acaba de dir. Estan desprestigiant, han desprestigiat de cop i volta uns premis de referència nacional a Catalunya i la feina tècnica de l'Ajuntament de Terrassa els darrers anys pel que fa a la programació. Això no ho compartim. Aquesta resposta, però, no es va quedar aquí i l'equip de govern ha emès ara un comunicat lamentant les opinions de Forn al ple de febrer. Considera que donen a entendre un suposat tràfic d'interessos i que escampen una imatge injusta tant dels organitzadors com d'aquelles persones o institucions que el reben. El comunicat recorda que l'associació representa un 80% de la indústria en directe a Catalunya i acaba destacant la trajectòria i qualitat dels artistes guardonats en les 14 edicions dels Premis Arc. Encara en qüestions d'àmbit polític, dir-vos que la CUP alerta que l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat en secret el nou pla director de la Policia Municipal i no ha permès el seu debat ni en el ple ni amb els partits polítics de l'oposició. Segons la portaveu del grup municipal, Maria Sirvent, aquest fet suposa que el govern ha entrat en una deriva de menyspreu i ho considera una manca absoluta de transparència de l'administració local. La formació que sempre ha demanat informació sobre el procés i poder debatre sobre aquest tema explica en un comunicat que el consistori va aprovar el passat 17 de febrer el nou pla en el marc de la Junta de Govern. La CUP defensa que sempre és millor prendre les decisions per consens perquè els plans estratègics de ciutat tenen implicacions directes sobre la ciutadania. Per això tornen a defensar el dret a decidir i opinar sobre tots aquells aspectes que afecten directament els terrassencs i les terrassenques. I les votacions de la gent com seria... L'Església de la Cienciologia ha comprat el castell de Sant Miquel de Gunteres a Viladecavalls per un import de 900.000 euros. Responsables de l'organització volen convertir el castell en la seva seu principal a la comarca, a Catalunya i a Espanya. Seguidors de la Cienciologia han recollit fins a 300 donacions de famílies i empreses que els han permès comprar l'immoble, que data del segle XVIII, amb més de 4.000 metres quadrats construïts i 11 hectàrees de terreny. La seva fundació, per a la millora de la vida, la cultura i la societat, es dedica a promoure els drets humans i la tolerància en tots els aspectes socials. Amb aquesta compra es posa fi a una recerca de 16 anys per créixer i expandir l'organització per a Europa. Les primeres obres duraran un any. Es calcula que a Catalunya hi ha al voltant de 4.500 seguidors de l'Església de la Cienciologia, una religió reconeguda pel Ministeri de Justícia des del 2007 i que va convèncer a famosos de Hollywood, com ara John Travolta o Tom Cruise, entre d'altres. La unitat de cirurgia gastrointestinal de l'Hospital Mútua de Terrassa ha organitzat avui dijous una jornada sobre esofagectomia, mínimament invasiva en decúbit porn. La formació ha inclòs una operació en directe de quiròfan, des del mateix quiròfan. L'activitat s'engloba en el programa de formació del grup Eureka en càncer esofagogàstric. Hi ha participat el professor Miguel Àngel Cuesta, un dels cirurgians amb més experiència a nivell mundial en aquesta via.
L'objectiu de la sessió ha estat donar a conèixer les noves estratègies terapèutiques que s'estan introduint en la cirurgia del càncer d'esòfag. També us expliquem que l'any vinent tindrem dos nous graus de 3 anys que es podran cursar a Terrassa. Serà a l'ESCAC, que oferirà cinematografia, i al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia, on es podrà estudiar disseny, animació i art digital. Les universitats catalanes amplien la seva oferta i estrenen l'any que ve una quinzena de nous graus de 3 anys. Dos s'imparteixen a Terrassa. Es tracta de cinematografia, que només es fa a l'ESCAC, i disseny, animació i art digital de la Universitat Politècnica, i que es pot cursar al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia. En el primer cas, el grau de cinematografia serà un 3+2 que es posarà en marxa com a prova pilot. De fet, l'ESCAC s'ha posat com a voluntària perquè pensem que ara els estudiants és una manera de poder realment anar a la idea inicial del que era el programa de graus, que és que el primer any fos el primer bloc fos molt més generalista i els següents dos ja entra en especialitat, i com que a nosaltres ens encaixa molt bé amb el nostre pla pedagògic, vam decidir voluntàriament posar-nos en el nou sistema. Pensem que serà molt millor, perquè el cinema és una cosa que requereix molt de temps, i com el fet de guanyar un any dona la possibilitat de poder extendre el currículum amb el temps que li correspon. Pel que fa al CITEM, impulsa el grau en disseny, animació i art digital. Uns estudis que complementen la proposta del centre en les vessants de disseny i desenvolupament de videojocs i multimèdia. Així, el grau s'endinsa en la vessant més artística dels videojocs i no tant en el seu desenvolupament. El que es vol és donar una oferta per a la gent que té una vessant molt artística, molt creativa, que encara potser ha de definir ben bé el seu rol professional, i donar-los tot aquest àmbit i aquest ventall de possibilitats a nivell d'eines, de diferents llenguatges, de diferents formats, i que tinguin tots aquests fonaments per després desenvolupar les seves competències professionals. 3 anys és molt condensat, seran molt, molt intensos en comparació amb altres graus de 4 anys, però sí que creiem que és una aposta interessant en aquest sentit de transversalitat i de tocar moltes tecles suficientment, amb la profunditat suficient, però amb la diversitat també adequada, perquè els alumnes tinguin un background molt important i molt ric en tot aquest àmbit creatiu i d'art digital. Aquestes dues ofertes a Terrassa se sumen als 33 graus nous de 4 anys i a més de 70 màsters, ara en fase de validació pedagògica a l'Agència de Qualitat Universitària. La companyia ferroviària Renfe ha posat a disposició dels usuaris una nova forma de comprar els bitllets i els títols de transport. Ho fa a través d'una aplicació. Amb l'escaneig del codi QR a les màquines d'autovenda que hi ha a les estacions és suficient. Només cal vincular l'aplicació, això sí, amb una targeta de crèdit. Renfe ha introduït una nova forma de pagament per als seus bitllets. Es realitza a través de l'aplicació per a mòbils i tauletes Renfe Ticket. A partir d'ara, l'usuari, quan es troba davant de les màquines d'autovenda de l'estació, pot escollir l'opció de pagar amb el mòbil. Aleshores, li apareixerà un codi QR que haurà d'escanejar amb l'aplicació. Fet això, al telèfon mòbil hi sortirà detallat un resum de les característiques del bitllet i l'opció de pagament, que serà possible sempre i quan la targeta de crèdit s'associï a l'aplicació Renfe Ticket. Després, automàticament, s'imprimirà el bitllet. Finalitzada la compra, el client rebrà un comprovant de l'operació directament al seu correu electrònic. Per registrar-se a Renfe Ticket, cal fer-ho mitjançant un formulari. Aquest sistema de pagament permetrà adquirir tant els títols de viatge propis de Rodalies de Catalunya com de regionals, així com els integrats. El regidor de Serveis Socials i de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa, Noel Duque, s'ha reunit aquest migdia amb una delegació de la Junta Directiva de l'Associació ALBA. La delegació ha estat encapçalada per la seva directora, Esther Pérez, la qual ha presentat el projecte d'infància i adolescència que l'associació posa en marxa en relació a les conductes addictives. La reunió s'ha fet a l'Ajuntament de Terrassa. Segur, podria ser així. A més a més, jo crec que sí, m'estan motivada, perquè fins i tot fa cop a quedar. Us parlem ara del llibre Refugiada, que s'ha presentat aquest dimecres a l'Ateneu Candela. El llibre és el relat a través d'unes acurades il·lustracions de l'odissea d'una família que ha d'abandonar la seva llar per passar a ser refugiats en terra estranya. Anna Gordillo i Tessa Júlia en són les autores.
L'Ateneu Candel acull la presentació de l'àlbum il·lustrat Refugiada, una obra de la il·lustradora Anna Gordillo amb el text de l'escriptora terrassenca Tessa Julià. L'acte ha comptat amb la col·laboració de la periodista Rosa Sariñena, que ha acostat la realitat dels refugiats al nombrós públic que omplia la sala. El llibre és el relat a través d'unes acurades il·lustracions de l'odissea d'una família que han d'abandonar la seva llar per passar a ser refugiats en terra estranya, i tot amb els textos que acompanyen els dibuixos per explicar aquesta realitat des dels ulls d'una nena. Vaig començar treballant amb imatges que plasmessin el que jo creia que havia de ser la sensació de deixar casa teva enrere amb una comunitat molt gran de persones. I després vaig voler-ho fer des de la perspectiva d'una nena petita. És la història de les persones que es veuen obligades a marxar de casa, a exiliar-se per anar a buscar un món millor degut a una guerra o degut a diverses situacions, no? Llavors l'àlbum el que mostra és el periple que passa una família des que surt de casa. Ja fa temps que passa i que ara precisament és de molta actualitat, i per mostrar això i per ajudar a pensar sobre aquests temes, no? Tant a la canalla com a la gent gran, no? Aquest és el primer llibre de Gordillo i també el primer àlbum il·lustrat de Tessa Julià. L'escriptora, però, ja ha publicat un relat per adults i tres novel·les per al públic infantil i juvenil. Anna Gordillo viu a Anglaterra i ja ha obtingut diversos reconeixements per la seva obra. Tessa Julià, per la seva banda, és mestra i pedagoga, i aquesta és la seva cinquena publicació. El Centre Cívic Municipal Montserrat Roig ha estat escenari aquest dimecres a la tarda de la conferència Dones Invisibles, Dones de Pau. Ha anat a càrrec de Mercè Borràs, estudiosa de la història de les dones i membre de la Universitat a l'abast de la Universitat Autònoma de Barcelona, Bellaterra. L'acte ha estat acompanyat amb una xocolatada solidària a favor del projecte de microcrèdits per a dones a Bouza, al Níger, de l'associació Abarta. L'activitat ha estat organitzada per Solidaritat Tens Nom de Dona amb el suport de Terrassa Solidària. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, ha estat present en aquesta conferència titulada, recordem-ho, Dones Invisibles, Dones de Pau. Aquesta lei també la posava i si ella... Els waterpolistes del Club Natació Terrassa, Álvaro Granados i Agustí Periques, formen part de la llista de 23 jugadors convocats pel nou seleccionador espanyol David Martín. El substitut de Gavi Hernández, des d'aquest passat mes de gener, ja comença a preparar la gran cita d'aquest any, el Campionat del Món de Budapest, a l'Hongria. Per això farà una concentració al CAR de Sant Cugat entre el 6 i el 10 de març. Granados i Periques són dos dels jugadors més joves d'aquesta extensa convocatòria, integrada per waterpolistes amb experiència internacional amb l'equip absolut, amb d'altres de més joves que tindran el seu primer contacte. Atlètic Barceloneta i Club Natació Sabadell, els dos primers de la Lliga, aporten 6 jugadors cadascun. Recordem que la selecció espanyola està marcada al grup C del Mundial amb l'actual campiona olímpica, Sèrbia. També estan Grècia i Sud-àfrica. No deixem l'aigua ni tampoc el Club Natació Terrassa. Parlem de la seva secció de natació. I és que el seu equip màster va participar dissabte al tercer trofeu màsters Club Natació Swimfaster, que es va celebrar a la localitat de Salt, a Girona. La delegació garenca, formada per un total d'11 nedadors, va sumar un total de 16 victòries, uns resultats que van situar el club terrassenc en la segona posició de la classificació per equips, amb 13.107 punts, només superat per l'Aquamasters, guanyador, amb 14.690 punts. Destaquen els tres triomfs aconseguits per Sílvia Pagès, els 50, 100 i 200 metres braça en la categoria més 50, així com el nou rècord de Catalunya més 40 en 200 papallona de Joan Oresanz. El nedador del Natació Terrassa també va guanyar la prova dels 200 metres esquena. També van doblar podi Carles Puig als 200 esquena i 200 lliures més 45, i Mario Guillén als 200 esquena i 400 lliures més 35. Estem de dol, el 40è Carnestoltes és mort i cremat. Comença el temps de la Quaresma. Els Carboners, l'equip de rugbi local, ha portat a les seves espatlles aquest dimecres al vespre el taüt d'una de les cotons verbeneros del Raval de Montserrat fins a Vallparadís. Allà el bisbot ha llegit
el seu testament ple de crítiques i referències a l'actualitat. S'ha acabat la disbauja i ha començat el temps de la Quaresma. El 40è Carnestoltes de Terrassa ha acabat aquest dimecres al vespre amb la mort i la crema d'una de les cotons verbeneros, representant de la Xutxamblea Popular, una assemblea que aquest any exercia de reis de la festa. Des del 1991 se celebra a la nostra ciutat un ritual únic a Catalunya. Es tracta d'una representació teatral creada especialment per a l'ocasió, amb l'aparició d'una vintena de personatges i on participen entitats de la cultura popular. Tot comença a les 8 del vespre amb la Rua Mortuòria. Des del Raval fins al Parc de Vallparadís, el seguici acompanya el fèretre en el seu últim viatge. Com a novetat, aquest any s'ha prescindit del carruatge. Han estat els carboners de Terrassa qui han portat a les seves espatlles el taüt des de l'Ajuntament fins al Castell Cartoixa, on s'ha celebrat l'enterrament. Allà, el bisbot llegeix el testament d'obligat compliment, un discurs ple de crítiques i de referències a l'actualitat. Polítics i banquers, especuladors i lladres, i fins i tot aquesta vegada també l'entitat organitzadora dels 5 dies de festa, la Mascarada, són condemnats a la foguera. El president Trump, l'Església Catòlica, l'Estat espanyol, Mina, la família dels Borbons o l'alcalde han estat assenyalats específicament aquest 2017. L'alcalde Ballart no s'escapa, no, de la foguera. Vergonyosa gestió de l'adjudicació de la direcció del Parc Audiovisual. El síndic de Greuges, l'envelliment de la flota d'autobusos, la neteja, patètica actuació per cremar a les flames del carbó. On el fiquem, germans? A la foguera! Després entren en escena els diversos personatges, d'un bàndol i de l'altre. La lluita finalment la guanya la Quaresma, però l'ànima del Carnestoltes, representada per dos globus il·luminats, s'escapa de la foscor i tornarà el proper any. Les danses i una sardinada popular clouen les activitats. Amics de les Arts i Joventuts Musicals acollia aquest dimecres la presentació del llibre de poesia El sentit de la vida. L'acte ha comptat amb la presència de l'autor Marcel Ayats i del crític literari i també poeta David Madueño. La darrera obra de l'autor sabadellenc, que sempre ha volgut reflectir la realitat social de forma crítica i també irònica, arriba després de Naufragi silenciós, de les cremades i El clima de l'asfalt. Ayats treballa en el món de les arts gràfiques i és membre fundador de Papers de Versàlia. Com a artista també es dedica a l'art conceptual. A mi mateix tenia parat perquè aquí s'acaba, no? Això va fer com una balança. Ens veiem la presentació d'aquest llibre, El sentit de la vida. Tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Bona tarda.